Aquesta és una gravació de Consciència i Psicologia Integral per realitzar una sessió guiada de Mindfulness. Per a més informació, visita el web conscienciaipsicologiaintegral.cat. Situa't en una postura còmoda, ja sigui assegut en una cadira o coixí de meditació. Procura que l'esquena estigui recta, amb un lleuger estirament, però sense excessiva tensió. També pots realitzar la meditació estirat, però si creus que t'adormiràs fàcilment, és recomanable que la facis assegut. Pots tancar els ulls o deixar-los lleugerament oberts. Per començar, dirigeix la teva atenció a les sensacions físiques. Observa sobretot què notes en les zones del cos que contacten amb el terra, el seient o el matalàs. Procura tenir una actitud oberta a l'exploració, com si fos la primera vegada que posessis l'atenció a les sensacions corporals. Segurament t'adonaràs que la ment es despista cap a pensaments, imatges, records o plans de futur. Això no és cap error, sinó que forma part del funcionament normal de la ment. Senzillament, observa cap a on ha anat la ment i decideix tornar a dirigir la teva atenció al cos. Mica en mica, centra l'atenció a la teva respiració. Observa les sensacions físiques que es produeixen a la zona de l'abdomen. Què passa quan l'aire entra i surt? Es tracta d'observar la respiració sense judici, sense intentar canviar res. Deixa que la respiració funcioni per si sola i sigues un espectador neutral. Explora què se sent quan deixes enrere la tendència a voler que les coses siguin d'una determinada manera. En la mesura del possible, continua fent consciència de les sensacions corporals que produeix la respiració i com aquestes van canviant.
Quan t'adonis que la ment ha anat a un altre lloc, no et critiquis, felicita't perquè ja t'estàs adonant que la ment s'ha dispersat. Senzillament, amb amabilitat, torna a dirigir l'atenció a les sensacions corporals que produeix la respiració. Recorda que la intenció d'aquesta meditació és que prenguis consciència de la teva experiència a cada moment. Utilitza les sensacions del teu cos i de la respiració com a àncores per reconnectar-te delicadament amb l'aquí i ara. Al teu ritme podràs anar sortint de la meditació. Aquesta gravació ha estat realitzada per Roser Tordera, partint del programa de teràpia cognitiva basada en mindfulness del llibre Mindfulness, guia pràctica para encontrar la paz en un mundo frenético, dels autors Williams i Penman. Aquesta gravació s'ha realitzat a l'obrador de so de Cal Masell, amb l'ajuda del Martí Ballús. La música utilitzada és d'Ani Choying Drolma, concretament la cançó Om Mani Padme Hum, del disc Inner Peace One. Per a més informació, visita conscienciaipsicologiaintegral.cat.